La lluita contra el terrorisme jihadista ha tingut un efecte immediat sobre la llibertat de premsa en tot el món. Reporters Sense Fronteres i Amnistia Internacional denuncien que les campanyes de seguretat nacional, desplegades des dels atemptats de Brussel·les i París, s'empren com a coartada per limitar la tasca dels periodistes. Els professionals de la informació són víctimes de persecució, tortura, empresonament, segrest o assassinat. Les dues organitzacions exigeixen la fi del sacsejament contra periodistes, escriptors i, en general, qualsevol persona que expressi les seves idees. 63 periodistes varen morir l'any passat per causes relacionades amb l'exercici de la professió. Més de 300 reporters i bloguers estan empresonats. Turquia, Mèxic, Egipte i Rússia encapçalen la llista negra. A altres països com Síria o la Xina, les condicions no són millors. Que tanto los poderes políticos como los poderes fácticos y cualquier tipo de poder, la libertad de prensa le molesta. Intenta, de todas formas, coartarla. Si el Estado es democrático de verdad, es muy difícil que la coarte. El CSAC se suma a la commemoració del Dia Internacional de la Llibertat de Premsa amb diversos actes. Una exposició sobre l'evolució del periodisme a les Balears ha obert la jornada. La mostra fa un recorregut per la premsa escrita a les illes des del 1808 fins a l'actualitat.